Avui soc la Nurieta i us presentaré els Casimeritos i després anirem al Corte Inglés d'allà de Barcelona. De la Diagonal. De la Diagonal de Barcelona, doncs per allà, per ficar-los les vacunes als meus Casimeritos. Ara us els presentaré. Els agafo. Jolín, sí que costa. Començarem. Una es diu Machincuepa i ja té 3 mesos de naixement. I aquí té menjar encara, que no s'ha acabat. I ja li hem tret la dent i té 3 mesos. El seu germà va néixer després d'ella, que al mateix dia però a diferent hora. I també té 3 mesos, perquè van néixer al mateix dia però a diferent hora. I aquí tinc els seus, com on hi ha les vacunes i tot. Us presentaré això, que aquí posa el seu nom, em pregunta coses. A quin dia va néixer, la data del naixement, l'hora que va néixer i la doctora quina és. I doncs tenim això. La doctora Tània. Sí, és la doctora Tània i és molt interessant. I aquí igual, com es diu, la data de naixement, a l'hora i doctora Tània perquè és la seva infermera. La deixem per aquí. I ara tenim les 2 fitxes de vacunes que els hi tenim a ficar. 2, que són aquesta de... és per aquí. Em sembla que li tenim de ficar la del Nacer, que encara no l'hem ficat, que es tindria de ficar ja fa molt, però bueno. I a la de refuerzo, que és per si de cas. La del Nacer em sembla que és gratuïta, no dius? Em sembla que les 2, no sé. Sí, les de més les podem comprar i ficar-les a casa. Les 2 primeres que veieu aquí, se les té de fer la doctora Tània, ¿vale? Per la vostra informació. Hola, soc la Nurieta i anem cap a la Diagonal a Barcelona, súper, i estem anant-nos de Sant Andreu. I ara, pues, estem per aquí i jo volia dedicar-li aquest vídeo a la meva cosina Daniela. Hola! Ja hem arribat al pàrquing del Corte Inglés i ara anem cap a dalt. Què portes? Porto els Casimeritos perquè els vacunin. Ai! Hola, resulta que la doctora Tània ha deixat aquest cartell de que avui no pot estar, que està cuidant a uns altres i està portant-los, doncs li tenim de comprar vacuna, jo crec. Anem a veure quanta gent. Li tenim de comprar el biberón. Aquesta vegada està el biberón. El biberón és això. No, aquell és l'altre. Diu que és aquest. El platito, sí. Pues els que comprarem 2 biberons que valen... no, per 7 euros. Vaja, així sortirà, no, Núria? Nurieta? Vinga, anem. Encara no hem acabat, seguirem. Abans ja hem vist que la doctora Tània no està perquè ha deixat un cartell i ara el que anem a fer és buscar de totes d'aquestes vacunes 2. I és molt difícil perquè no sé si ho trobarem, la veritat, però anem a mirar-lo. Mama, és aquí. A veure, les 2 que li tenim de ficar és la primera, el Nacer, que ja no se l'hem ficat, i l'altra, la de refuerzo. És una TLPL. Una TLPL. He de ficar-lo. DPT? No. No. TPL? Sí, em sembla... TPL, sí. Sí, pues la TPL. I li agafem l'altra o no fa falta? De moment una. Que això val molt. Mira el preu, Núria. Val 7,95 euros. Però era gratis, no? Era gratis si te la fica la doctora Tània, papa, perquè no compres la vacuna. Hola, avui estic jo, que em dic Nurieta, amb el meu germà Lluís, i avui el que farem serà vacunar-los i donar-los el biberón. El biberón, com veieu, li hem de ficar una cosa que es diu Casimilk amb aigua i amb una cosa que arriba fins al biberó. I està molt bo pels Casimeritos.
el seu suero per després, perquè no els hi agafi molt de por amb això. I després li veiem una pel·li i el tenim de mim. Veritat, Lluís? Ara començarem donant-li el biberon per primera part, així de repenjar i intentar no fer-lo mal, el més important. I així. Lluís, fica'l bé. I hem d'anar apretant, no? Perquè va... Sí. I doncs, d'això, ara us volia ensenyar això. Això va per lletres. Aquí TPL i números. Per això, van per lletres, jo diria. I aquí tenim la vacuna i resulta que li tenim de pinxar el bracet amb la vacuna. Agafem... Jolín, Lluís, acaba de tocar alguna cosa. Ah, no, biberón, mira, suena. Això. I doncs, ho sabrem. La veritat és que això és TPL. Este de ficar el bracet, ho posa aquí, i que si li fa mal al culet, posa el cul. Bueno, i ara seguirem donant-li perquè... Jo diria que ja està, Lluís, ja està. Tu? A veure? Anem a obrir-lo i anem a veure. El meu s'ha menjat bastant. El deixem aquí, us dura com 2 dies o més. Ai, m'ha durat 2 dies o més. Ja, sí, Lluís. On està el tap? Aquí. I ara el taparem. Ara, mama, vine, que et vull ensenyar. És que vull que ho vegi la meva mare perquè deia que com es vacunava. Mama, vine! Que no sortiràs, És que no vol sortir. I això. Ah, espera't que veu. I vull que ho miris, mama, por fin. Pots quedar a mirar-lo? Aviam, Núria. Pues seguirem i pues m'estan obrint d'això per ficar-li la vacuna i se li té de ficar al bracet. Aquí. Vale? I pues ara, quan me l'obrin, si no us heu donat compte és la nit, i pues veurem després Stranger Things. Ah, sí, que us recomendo un montón Stranger Things. Érase una vez totes les que he vist, vamos. Entre una d'elles, Stranger Things, que soc número 1, fan. I pues eso. Ara anem a obrir-lo, ja m'han obrit. Jolín, sí que costa. Ai, ja l'he agafat. Ai, mare, que se m'ha caigut una mica. És que he començat malament, ja ho he dit. Vinga, comencem, Lluís. Lluís, que emocionant. Per tu. Anirem a fer així. L'has fet el tap? Sí. Després em fas el iogurt. La xeringa. A la xeringa no se l'ha dit res. Ah, bueno. Després em fas el iogurt. Jolín, ha sortit Estàs disparat. trencant tot, Núria. Agafa-li, Lluís, el pot. El pot. Lluís, Ajuda-la. és difícil, Sembla que no, però és difícil. I això se la posa a mama. Se'l posa... Sortirà tot. Da igual. Això s'ho traga, Núria. No, No s'hi queda res, Núria? ja està. Millor que la doctora Tània, em sembla. Què? Molt bé. Molt bé, sí. Li tenim de ficar 2, una a cada bracet. Ara Ara jo. començarem. Li vols ficar tu? M'ajuda, Lluís? Espera, aguanta. Lluís, el bracet, molt poquet. No, que ja està ficat, Lluís, que ja... Molín, ja ens hem carregat una altra cosa. Pues, bueno, que ens carreguem aquí de tot. Lluís. Vigila. Ara, fica-li. Apreta. Una miqueta. Ja. Ja l'hem punxat, el guaig està supercontent per una mica més. El pinxo jo perquè, si no, el liem aquí. El guaig i una a cada bracet, com us he dit. Ara començarem amb la Machín. Guapa? Machín? S'està posant vera, meu. Què dius? Mira, té mufletes. El teu és verd, però és que si se li fiquen les mufletes verds, el pot ser que es fiquin malalt. Lluís, m'ajudes? Vinga. I ara, el que tenim de fer és corrents, rentar la taula a part. El que tenim de fer corrents, sabeu què és? Portar una velleta, Lluís. Perquè ho hem deixat tot. Bueno, Núria, ja està, no, per això? No, us vull ensenyar com es pica el suerito. Ah, sí. No, amb un paper. Que no, que amb això va millor. Que és... Ara començarem. Molts diuen que és per aquí
aquí, però no és per aquí, perquè per aquí no entra, és per l'ombliguito. Has de ficar bé, el tens d'apretar i et té de sortir. Així, i ara la machincueca. Sí. I ara els hi tenim de fer una dutxa ràpida. Si voleu veure-ho, No. no voleu veure-ho, doncs. Ara començarem a agafar-lo. I pues, moltes gràcies per veure. Avui, no sé si s'ha acabat el vídeo, perquè si voleu veure banyar-los, No, un altre dia farem el bany, Núria. pues, fins un altre dia i us